La serralada prebètica a llevant, la terra de les balmes, dels avencs, dels estrets, de les coves, la terra traspassada i rosegada. Enlairats terrenys veïns de la Mediterrània, fills d'aquesta, lenta i inexorablement alçats, lenta i inexorablement assolats en retornar el rocam al seu origen. Volums treballats pels agents del temps, ells mateix i les cicatrius de l'erosió. Un relleu, un paisatge. L'anomenarem la Terra Jove. Sobre la faç del planeta, no res és immutable molt de temps. Fins i tot els continents s'acosten o s'allunyen els uns dels altres. Fa uns 25 milions d'anys, l'Àfrica i l'Europa s'aproparen. Els materials sedimentaris que en la zona marítima que els separava s'hi havien dipositat durant els 2 centenars de milions d'anys anteriors estigueren comprimits i arrossegats. Comprimint i arrossegant, la colossal empenta, constant i només d'alguns centímetres a l'any, va fer sorgir Murla, la Forada, Bèrnia, l'Aitana. Les anomenades i moltes més, muntanyes constituïdes pels terrenys dipositats en antics litorals i fons marins. Cementiris de la fauna marina que hi vivia i tingué fosa. Sencers, trossejats, macroscòpics, microscòpics, disseminats al si de la roca o constituint-la quasi per complet, organismes o trets dels mateixos susceptibles de fossilitzar, per tot arreu palesen el bressol mediterrani de les calcàries, els gravons, les arenisques, el tap. Testimonien l'esdevindre d'una terra avui muntanyenca. No fa 300 milions d'anys fou plana i part de l'Àfrica i l'Europa. Pot ser a la volta d'altres tants o torne a ser. Gallinera, Ebo, Seta, Planes, Guadalest, moltes més. Valls alineades quasi sempre de sud-oest a nord-est. Elles i les serres que les emmarquen són el resultat de l'acurtament i conseqüent plegament d'aquesta zona de l'escorfa terrestre. Dreçades perpendicularment a la direcció del fenomenal esforç tel·lúric, un fenomen que, tot i considerant-se relativament ràpid a escala geològica, tingué una durada de més d'una desena de milions d'anys. Les capes calcinals, que s'hi compactaren a mesura que el pes dels fangs marins que anaven dipositant-se successivament les comprimí, tot i la seua duresa, espentades lateralment, es deformaren i emergiren plegades. En casos, l'esforç tectònic superà la capacitat d'arquejament i els terrenys es trencaren. Encara es pot veure, als plans de falla, les estries que en esvarar quedaven marcades als blocs. Encara es poden trobar els materials triturats i recristal·litzats per les friccions. Una zona
que es mensurava en centenes de quilòmetres, reduïda a dimensions de desenes. El mateix volum de matèria obligada a ocupar menys lloc. Per aconseguir-ho, la Terra arquejada, giravoltada, quebrada, fins i tot diluïda per la compressió. Al Faro, al Mirall, Benicadell, moltes més, quasi deserts als que neva i plou. Poques d'eixes aigües arriben als vessants, continuant la tasca d'aquelles que les precediren s'internen als terrenys per incontables fissures de tots tamanys, de la no més gran que un senzill tall a la roca al clot que segurament dona entrada a un avenc. Mitjançant el recorregut soterrani, molt per baix de les espaioses torrenteres, seques i sols utilitzades a les revingudes de la tardor, brollaran a les fonts. Allà dalt s'han quedat sense aigua però captant-la, el barranc de Malafí, el de l'Infern, el de Benirreal, tots els secs i importants barrancs de les muntanyes bètiques valencianes. Bèrnia, Ferrer, Vesa, Castellet, Montgó, moltes més. El muntanyam de les Marines, de l'Alcoià, de la Safor, de la Vall d'Albaida. Un relleu aspre, encara que no per altitud, alpí per naixement, que és de la mateixa orogènia que alça Alps, Himàlaia, Balcans, Atles. Un relleu jove i aleshores magnífic exemple dels processos geològics. Un relleu de formes peculiars, plaents o no a la mirada, resultat, però, de la grandor de la natura. Un relleu al que ja ho hem dit, ens agrada anomenar la Terra Jove.